Bé, ja us heu adonat de com està la situació amb aquesta exposició que ha fet el Strubel i la senyora Casals. I la pregunta de tot això és per què estem així, si estem reclamant una cosa prou natural per altres nacions d'Europa. Nosaltres estem així perquè l'Europa l'han confeccionat els estats. Els estats són els únics elements que compten, que computen a la Unió Europea. I això ja està demostrat des de molts anys. Nosaltres, l'estat espanyol va ingressar l'any 86 i des de llavors s'han fet molts intents. Potser el primer intent que es va fer va ser un senador català al Consell d'Europa, precisament, que ja ha sortit aquí. Es deia Alexandre Cirici Pellicer, que es va morir l'any 83, i aquest va ser l'impulsor del que ara es coneix com la Carta Europea de les Llengües dites regionals o minoritàries. Va ser un senador català que va veure que a Europa hi havia moltes llengües que no estaven emparades enlloc, que sol tenien capacitat de perviure les que estaven sota l'aixopluc d'un estat, i va ser així com aquest català va iniciar les primeres negociacions a la Conferència dels Poders Regionals i Locals del Consell d'Europa, on hi ha, per exemple, representació tant de catalans, d'escocesos, de diferents regions d'Europa, nacions d'Europa, que no formen estat. Bé, aquests van ser els primers passos, per tant va ser una mica abans del nostre ingrés a la Unió Europea que es fes tot això, però des de llavors no s'ha parat, no cal que insisteixi jo perquè ja ho heu vist. Han anat fent passos i ja s'ha demostrat que hi ha capacitat de mobilització amb tot això, és un tema que interessa prou. A mode d'una altra anècdota en podríem afegir moltes. Però, per exemple, la Comissió Europea l'any 2008, ara al febrer, va iniciar uns debats web. L'any anterior havien iniciat també aquests debats web i els catalans vam tornar a mobilitzar-nos perquè no estaven en català. L'any 2008 els van aconseguir posar a la llista els missatges en català i els debats que s'hi van crear. Hi havia debats sobre el medi ambient, hi havia debats sobre el futur d'Europa. Doncs bé, els debats en català durant mesos van ser els segons en quant a volum de missatges per després de l'anglès. I òbviament anaves als fòrums, per exemple en estonià, que ha sortit aquí, en polonès, en suec, no hi havia absolutament cap missatge. Potser sí que aquesta gent se n'anava cap a l'anglès, però clar, era una prova de la capacitat de l'interès que desperta tot això. Per tant, cal suposar que això és un tema que interessa la gent. El president anterior de la Unió Europea, l'alemany Pottering, quan va venir aquí també se li va insistir en això. Per tant, a Europa ja estan assabentats per la nostra insistència de tot plegat. I s'han provat moltes coses, s'han provat molts mètodes, des d'institucions com per exemple pot ser Òmnium, que també va impulsar fa uns anys, va fer una llista de personalitats i va socialitzar una mica més aquest debat, però també a nivell dels polítics que tenim al Parlament Europeu, precisament, que és l'única institució on els diputats són escollits per sufragi directe de la ciutadania. Nosaltres vam votar el 7 de juny. Doncs allà els diputats també són bastant punyents amb això. El que passa és que la resposta sempre és la mateixa. Europa no té capacitat per oficialitzar llengües com per ser, sinó que ho ha de fer un estat que ho sol·liciti. Llavors s'ha demostrat, almenys fins ara, que cada cop que un estat ho ha sol·licitat, el Consell de la Unió Europea, els altres estats hi voten a favor, perquè tampoc volen interferir en aquest tema. Es necessita unanimitat, però no hi ha pas cap conflicte. Si un estat ho demana, ja automàticament s'aprova i ja està. Jo vaig començar a veure tota aquesta situació, no tenia cap necessitat de posar-me en contacte amb cap institució europea, però el que sí vaig veure és que podíem enginyar uns nous mètodes per reclamar el mateix. Uns mètodes que encara no s'havien vist, no sé si algú us havia pensat llavors, però clar, un dels impulsos que em va ajudar a treballar va ser una altra de les grans fites que hem assolit nosaltres en contra de tot l'establishment que hi ha col·locat davant nostre, que va ser el domini.cat. Nosaltres, si volíem aparèixer a la xarxa, per exemple, amb la traducció als navegadors, sí que se'ns podia comptabilitzar a les visites que anàvem fent a Google, etc., com a catalanoparlants a través de l'idioma que teníem seleccionat al navegador, però no teníem un espai propi a la xarxa, un espai que cada cop està agafant més rellevància. Jo crec que amb això, va ser l'any 2006, es va assolir el domini.cat, i bé, ràpidament jo vaig agafar el meu domini personal per veure com funcionava tot això, si es podia treballar amb aquests dominis, no fos perquè fossin nous, tinguessin certes restriccions que no permetessin, per exemple, muntar-te el teu propi servidor a casa, direccionar-lo i poder disposar el contingut més o menys segons el teu arbitri. Va ser així com se'm va ocórrer, com alguns ja sabeu, faré un petit repàs, no insistiré massa amb això, però va ser així com se'm va ocórrer agafar el domini Europarl,
que en .eu és l'oficial de la Unió Europea i llavors els diferents estats tenen el seu, pot ser l'EFR, doncs serà l'Europarl, l'EFR és el francès, l'ES és l'espanyol, el UK és el del Regne Unit, i jo vaig fer el mateix, vaig agafar l'europarl.cat, vaig agafar l'Europarl, vaig registrar-lo al domini.cat i vaig fer un calc de la pàgina del Parlament Europeu, que és aquesta que alguns de vosaltres ja l'haureu vist. L'única diferència que hi ha amb la pàgina oficial és això d'aquí, és aquest enllaç d'aquí. Aquesta pàgina que veieu està allotjada en un servidor que tinc jo a casa meva, a Granja d'Escat, com marcador Segrià. La pàgina d'inici enllaça, per exemple, aquest és amb el búlgar, aquest és amb l'espanyol, aquest és amb el txec. Totes les pàgines enllacen a la versió oficial del Parlament Europeu. L'única diferència és aquesta d'aquí, com us he esmentat, que és amb el català. He agafat la mateixa imatge, podeu veure també aquesta d'aquí del Parlament Europeu, també he modificat el logotipus aquí per incloure el Parlament Europeu en català. Agafant aquesta pàgina, agafant el codi d'aquesta pàgina i fent les traduccions pertinents i també fent el plagi de les imatges, aconsegueixes una estètica exacta a la de l'oficial, amb la diferència que, clar, tot el contingut es troba en català. Bé, ara està carregant la pàgina, últimament hi ha moltes visites, llavors, clar, jo tinc una pàgina, una connexió normal i corrent, com podeu tenir tots a casa, el que passa que, per exemple, ahir van visitar aquesta pàgina més de 1.100 persones, més de 1.100 usuaris, cadascú visita les seves 4 o 5 pàgines mínim, llavors la cosa va per allà. Però és aquesta pàgina que se us està carregant aquí. Vaig traduir la secció de color blau, que és aquesta d'aquí de Parlament, amb les seves diferents subseccions, presentació i en detall i arxius, i totes aquestes apartats d'aquí. En total conformaven 125 pàgines, i això ho vaig estar fent les acaballes de l'any 2007 i ho vaig publicar el 2008. Vaig enviar un correu als eurodiputats catalans que hi havia llavors i se'n van assabentar d'això. Durant els primers mesos no va haver-hi massa moviment, hem d'acceptar que això tampoc és un tema que mogui masses, però el que sí que va ser la guspira que va encendre el coneixement d'aquesta pàgina va ser a l'abril, que em van citar a l'oficina de Barcelona del Parlament Europeu. Tenim una oficina al Passeig de Gràcia, tant del Parlament Europeu com de la Comissió Europea. I bé, em van citar perquè estaven assabentats d'això i em venien a dir que a l'oficina estatal de Madrid que tot això ho havíem de retirar perquè si no, òbviament, posarien en funcionament els seus mitjans legals, perquè entenien que jo m'havia apoderat de la seva imatge, òbviament hi ha tots els logotipus originals, i clar, era un contingut que ells no controlaven, i el que els preocupava és això, que em pogués fer un mal ús. Jo els vaig dir que era una traducció exacta, no havia modificat absolutament res, tan bona com jo hagués pogut fer, no soc pas lingüista, però bé, al cap vam quedar així. Jo els vaig estendre una carta que ja portava preparada pel portaveu del Parlament Europeu, que en aquells moments era el Jaume Duc i Guillot, és un advocat d'aquí de Barcelona, i bé, jo la vaig escriure directament en català, no cal dir-ho, i li exposava més o menys per què havia fet tot això. És una carta que està publicada per internet, si algú té interès la pot trobar. Bé, vam fer aquesta pàgina web i no va tenir cap altra polèmica fins l'abril, i llavors es va quedar el tema una mica estancat, va passar l'estiu i al novembre vam fer una roda de premsa conjunta amb Òmnium Cultural, on vaig poder comptar amb vosaltres dos, i també amb la plataforma per la llengua. I veníem a dir, bé, era un acte com a de reivindicació, havien hagut certs moviments que podien donar peu a que poguessin denunciar-me, i el que vam fer va ser això, és un acte de dir el Miquel no està sol, aquesta és una reclamació de molta gent darrere, i Plataforma per la Llengua, Òmnium Cultural i la Fundació Catalunya Fons es posicionaven com a dir nosaltres, qualsevol pas tindrà les seves conseqüències, ens quedarem aturats i recolzarem la iniciativa del Miquel i creurem que és lícit defensar que aquesta pàgina tingui la seva continuïtat. Jo pensava que s'hauria de fer més coses, però amb aquesta roda de premsa va haver-ne prou. Vam veure que era un tema prou sensible en aquest país i això no ho vam veure en aquell mateix moment, ho havíem vist i ho sabien ja de temps enrere, de tot el que s'havia fet. Sabien que tocar la llengua amb respecte a Europa era un tema que podia crear molta desafecció i ja en tenen prou al Parlament Europeu i a la Unió Europea en general, com per posar-se més gent en contra. Suposo que van revisar la pàgina, van veure que realment jo no havia introduït cap tipus de modificació respecte al contingut original i bé, la van deixar en pau i així s'ha quedat aquesta pàgina. Cal dir que ara té un acabat millor perquè un lingüista de Castelló es va oferir, és advocat i lingüista, llavors coneix bastant bé el llenguatge que es fa servir en aquest entorn i es va oferir a traduir-la i va fer molt bona feina, li vaig passar els 125 fitxers, els va traduir i ara és tal com la podeu veure.
I la pàgina va romandre igual fins al octubre-novembre del 2008, que vaig afegir aquest enllaç que veieu aquí de ja assignat.